Bona tarda a tothom, als companys i companyes que heu vingut a aquest debat sobre el rescat de la informació que organitzem a l'Eix del Dret a la Informació de Barcelona en Comú, també a tota la gent que ens està seguint a través de l'streaming i que ens podrà fer preguntes al llarg del debat, tant per part del públic com de la gent que ho pot fer a través del xat. En tot cas, explicar-vos que des de l'Eix del Dret a la Informació de Barcelona en Comú hem considerat que era interessant fer aquest debat en un moment de crisi sociosanitària, política, econòmica i també de la democràcia, en què podem dir que estem en un moment d'era de la desinformació. El nostre eix hem vist la necessitat d'organitzar aquest debat sobre els reptes de la informació en un moment d'amenaces constants. La promiscuïtat entre la premsa i el poder, la concentració de la propietat dels mitjans i dels recursos tecnològics, la utilització sectària de la televisió i la ràdio públiques, la precarització dels professionals i la utilització de les xarxes per expandir l'odi i les notícies falses que coneixem com fake news. Ens preguntem i ens volem preguntar amb vosaltres i amb els nostres i les nostres convidades què cal fer per rescatar la informació avui segrestada. Per això hem convidat a tres experts en comunicació des de les seves activitats del periodisme crític i l'educomunicació. En primer lloc, tenim amb nosaltres, us podem presentar en Pere Rossinyol, és periodista, ha treballat al País i a Público, és soci fundador i redactor des de fa 7 anys de la revista Alternatives Econòmiques, que té per objectiu explicar l'economia i els seus efectes a les persones. Ho compagina amb la direcció de la revista satírica Mongòlia, on és responsable de la secció Reality News. Benvingut, Pere. Gràcies. També tenim amb nosaltres la Carme Mayugo, és educomunicadora, experta en comunicació comunitària. Dissenya i coordina processos de creació audiovisual i participa des de fa més de 15 anys, sobretot com a coordinadora de Teleduca, Educació i Comunicació. És investigadora del grup Ciutadania i Comunicació de la Universitat de Santiago de Compostela, integrant de la xarxa RealPod, especialitzada en comunitat, comunicació i desenvolupament. Benvinguda, Carme. Gràcies. I també tenim amb nosaltres el Lorenzo Marini, llicenciat en Ciències de la Comunicació per la Universitat de Bologna, és codirector i cap de projectes de Verificat, una plataforma de fact-checking sense ànim de lucre, nascuda fa un any i dedicada a verificar el discurs polític a Catalunya i el contingut que circula a les xarxes. I a més han desenvolupat un programa educatiu per al consum crític de la informació. Va ser fundador i director de l'Startup Reset Your Chat amb l'objectiu de desenvolupar tecnologies contra la desinformació. Benvingut, Lorenzo. Gràcies, bona tarda. I en aquest punt també volia fer un record per la teva companya, l'Alba Tobella, que en principi havia de ser amb nosaltres, però afectada per la Covid no ha pogut ser així. Desitgem que recuperi aviat i que puguem comptar amb ella en una altra ocasió. Que ens està mirant. Hola. Molt bé. Doncs, si us sembla, us introduiríem una primera pregunta. El funcionament seria, no, de que poguéssiu explicar, no, quin és l'estat de la informació en el nostre país en aquests moments, segons la vostra visió, i després que entréssim una mica en quines són les vostres propostes concretes, no, per fer front a la desinformació, i que després pugui ser el propi públic que comptem amb nosaltres, seguint els criteris de la Covid de restricció de l'espai i al mateix temps de que també el nostre públic que ens segueix per streaming també pugui formular les seves preguntes. Amb la qual cosa, com definiríeu en 3 frases i totes les subordinades que calguin l'estat de la informació al nostre país? Si us sembla, podem començar pel mateix ordre. Pere? D'acord. 3 frases entenc que és una indicació. Sí. Bé, de totes formes no miraré de no allargar-me massa. En tot cas, gràcies per convidar-me i gràcies per organitzar aquest acte, que pot semblar una excentricitat al mig de la pandèmia, però tots els que estem aquí sabem que no ho és, perquè la informació és servei públic essencial per entendre totes les altres coses, des del que ha passat, el que està passant, I totes les altres coses que tenen a veure amb comprar, votar, etc etc. Prenem totes les decisions en base a la informació de què disposem i, per tant, estem parlant d'un bé públic essencial sobre el qual estem vivint un moment particularment complicat i que no és sobrer en absolut, malgrat les condicions extremes, doncs, intentar debatre i avançar per empènyer cap a un escenari millor
que el que tenim ara no és precisament bo, no? No ha sigut mai meravellós. Jo sempre, a vegades, com que em centro en coses dels últims anys, sembla que pinti un món de color de roses anterior, i òbviament no ho ha sigut mai, però penso que tots els problemes que hi havia fa 10, 15, 20 anys o el que sigui, doncs continuen existint-hi, però se n'han afegit alguns que han agreujat encara més la situació, i per això em centro en aquestes novetats que tenim i que fa que encara sigui tot molt més difícil, sense pressuposar que la situació anterior era millor. Òbviament tenia molts problemes, estaven molt ben diagnosticats, explicats, reconeguts, i el problema és que hem anat molt cap endarrere i el que ja teníem hi han d'afegir dues coses, que jo em centraré en dues. Segurament n'hi ha més, podríem trobar-ne moltes. I les dues que em centro no tenen a veure amb la tecnologia. La tecnologia ha influït probablement en destruir models de negoci, en facilitar que els mitjans perdin l'autoritat que tenien, però moltes vegades s'ho han guanyat també a pols, i penso que fins i tot sense les qüestions tecnològiques, doncs ja hi ha dos elements fonamentals que són nous, per la seva magnitud, i que ens ajuden a entendre que estem en una situació molt pitjor de la que estàvem, com a mínim, i això al final hi ha aquesta cosa d'esperança de que, com que hi ha una consciència i altres ecosistemes en ebullició que potser algun dia podran competir amb els grans, doncs jo quan faig aquesta crítica més global em refereixo amb el món oficial. Esperem que tot aquest altre món doncs acabi d'emergir amb la força que podria tenir i llavors doncs, canviarien molt les coses. O sigui que no és que sigui totalment pessimista, perquè realment s'estan construint moltes coses interessants que funcionen i que avancen i que permeten informar-se, no? Però en el que és el món oficial, les grans capçaleres, les grans empreses que continuen tenint, públiques i privades, no el monopoli, però sí l'hegemonia a l'hora d'explicar què passa, doncs els seus problemes s'han agreujat. Jo molt sintèticament crec que hi ha dos elements fonamentals a tots els que ja se saben de tecnologia i no sé què, però que en el fons no em semblen tan importants. El primer és la propietat, com els models de negoci que tenien s'han ensorrat, i això ha provocat canvis molt, molt importants amb la propietat. Els periodistes normalment ens fa mandra entrar en aquestes coses, la propietat o coses que semblen economia, i nosaltres que no ens enredin, moltes vegades sembla, però al final és la mare dels ous. És molt elemental que un no pot perjudicar els interessos del propietari i, per tant, si aquest propietari ha mutat, doncs hem d'analitzar quines conseqüències té per l'ecosistema mediàtic i per la professió. I en aquests moments, històricament, doncs, la majoria de mitjans estaven en mans de famílies que tenien els seus interessos, però no eren interessos globals com en l'actualitat el sistema de propietat actual, molt dominat pel poder financer, pels grans bancs, que tenen interessos omnicomprensius. No hi ha pràcticament cap element de la informació que no hi hagi un interès dels bancs. Des dels desnonaments fins a les elèctriques, fins a les empreses de l'IBEX, fins a tot arreu són accionistes, a tot arreu estan. I, per tant, no perquè faci un discurs, no s'ha de confondre amb un discurs antibancs, però els bancs són els principals propietaris dels mitjans i els seus interessos són omnicomprensius i és obvi que el periodisme no pot anar en contra del propietari. I, per tant, això ho posa en una situació molt complicada, no? Tot això no té res a veure amb el fantàstic gent que hi ha a les redaccions doncs, mirant de fer el millor possible la seva feina, òbviament. I la segona cosa, que tampoc és nova, però que s'ha brutalitzat, i perdoneu l'expressió, molt en els últims anys, és la degradació de les condicions de treball dels mateixos treballadors. Una vegada més, sembla que siguin coses que no tenen res a veure amb el periodisme, la propietat, les condicions laborals, i en canvi ho és tot. Perquè si un treballador no té una protecció, no té un comitè d'empresa fort que ho protegeixi, no té una organització del treball que li permeti treballar col·lectivament amb altres i ajuntar-se amb altres per evitar les arbitrarietats tant de l'estaf directiu del diari o del mitjà com del propietari, doncs, òbviament, si no té tota aquesta xarxa i cobra poc i té por de quedar-se sense feina, i pues, les seves possibilitats pues, encara són molt menors, no? I tot això s'ha agreujat moltíssim en l'última dècada. Per tant, la suma de les dues coses fa que, per meu, ens haguem de centrar molt en coses que donaven per suposades, que és la propietat dels mitjans,
i les condicions dels treballadors. I, per tant, no queda més remei que els periodistes, davant d'aquest ecosistema trencat, assumim amb responsabilitat les nostres pròpies obligacions i siguem capaços d'involucrar-nos en coses que fins ara no ja ho feien altres, no? Que és crear mitjans, fer mitjans i involucrar-nos en coses que són més enllà estrictament del que és el periodisme de tota la vida. No perquè ens agradi, no perquè vulguem jugar a ser empresaris, sinó perquè les condicions perquè puguem fer un periodisme de servei públic, estic parlant en l'àmbit privat, doncs ens obliguen a tenir aquest tipus, diguem, d'iniciatives que abans eren esotèriques, però que ara són completament necessàries i que probablement ens permetrà, si ens en sortim, i amb això ja acabo, doncs, tenir un sistema, un ecosistema mediàtic, si això mínimament fructifica. I jo crec que en els últims anys hi ha alguns exemples extraordinaris també d'influència i d'importància que han aconseguit i que estan en mans dels treballadors. Parlo del Diario, podríem parlar de molts altres, modestament també de Mongòlia, alternatives, però alguns ja juguen a la primera divisió. Doncs, si aconseguim crear aquest ecosistema, enriquir-lo amb aquestes contribucions de treballadors, de periodistes que són també treballadors i que han muntat els seus mitjans, doncs al final el resultat final pot ser fins i tot millor. No estem en aquesta situació, lamentablement, i per això és important debatre com accelerar aquest llarg procés per poder tenir, quan abans millor, un ecosistema en què aquests actors, a parer meu, puguin jugar un paper més important sobretot en el que és la construcció del discurs i de l'hegemonia i del debat públic, més que no pas simplement el paper que encara juguem la majoria, excepte les excepcions que hem citat, doncs encara pues, més anecdòtiques. Vinga. Ara ens agradaria saber la visió de la Carme Mayugo des de la comunicació comunitària i l'experiència en el tercer sector. Bé, jo m'agafaré una mica el tema aquest de la propietat, per començar, que comentava el Pere. I, de fet, el naixement, diguéssim, del que seria el sentit de la comunicació comunitària ve precisament d'aquest debat, de que fins ben bé doncs, als principis dels 2000 sí que es reconeixia i es reconeixia que hi havia uns mitjans alternatius, associatius, no? Sense ànim de lucre, els anàvem posant etiquetes, però el debat de fons no hi era. Fins a principis del 2000, que el debat de fons era que estàvem reclamant el que nosaltres vam dir el tercer sector audiovisual. És a dir, que més enllà de que hi hagués un sector públic institucional controlat i definit pels poders públics de cada moment i també en molts moments, i aquí ho explica molt bé en aquest, pel que he volgut veure, no? No només pels poders públics i les administracions, sinó pels governs de torn, no? Doncs, també, per l'altra banda, es va com liberalitzar el sector amb la idea, no?, d'incorporar i introduir tot el que era la propietat privada i, no?, i el que nosaltres dèiem el sector públic i privat comercial. Nosaltres dèiem que hi havia la tercera pota i la tercera pota era precisament la de la comunicació comunitària. Això a Catalunya va quallar amb una lluita de llarg recorregut, que es va reconèixer amb dos petits articles, el 70 i el 71, a la Llei General de l'Audiovisual, a la Llei de l'Audiovisual de 2005, i que precisament, també com que va ser molt desquillada i en l'últim moment, va ser sense el nom que li tocava. Va ser un reconeixement a dret a aquests mitjans sense ànim de lucre. Per què es demana, per què els mitjans comunitaris, i no només els mitjans comunitaris, a mi m'agradaria més parlar de comunicació comunitària, per què reclama aquesta idea d'aquesta tercera propietat? Perquè, de fet, la informació entesa com a un intercanvi lliure de sabers, de coneixements i també de punts de vista sobre la realitat, sobre allò que passa, el que no passa, perquè a unes persones els sembla important un enfocament, perquè unes altres el farien d'una altra manera, no té sentit parlar-ne si no tenim en compte també com construïm la informació des de la pròpia societat. És a dir, si les persones que ens activem dins de moviments socials de base, en els barris, que de diferents edats, doncs la gent més gran, els més joves, les dones amb una mirada diferent, si no tenim la possibilitat de construir les nostres pròpies pràctiques comunicatives i, a més, aquí definir com ha de ser
la informació des del punt de vista que tenim, és molt difícil que treballem, penso jo, jo abans era periodista, per la llibertat d'informació, perquè et trobes sempre atrapat, no? Que vosaltres ho resol construint els propis mitjans des de la professió, doncs hi ha altra gent que prèviament ho vam resoldre doncs, construint aquest espai que era el de la educomunicació, per una banda, però també la de mitjans comunitaris, que no volia dir que què passa amb el rol, sempre ha passat, no? Què passa amb el rol de la periodista en un mitjà comunitari? Doncs que és un rol potser diferent. No és el constructor de la informació final, sinó que és un rol com d'acompanyament, facilitació, mediació, podríem dir, aquestes tres paraules que fem servir tant, perquè la gent pugui construir la seva mirada sobre allò que passa i la pugui construir d'una manera, doncs, en format ràdio, audiovisual, escrit, amb el que sigui, de manera que sigui comprensible i atractiva per les altres persones que estan en interacció amb aquells col·lectius que tenen aquesta necessitat. Què ens passa a l'estat espanyol i a Catalunya? Que estem en un permanent stand-by. És a dir, hi ha aquesta llei catalana que jo he dit del 2005, el 2010 es va aconseguir que s'aprovés i quedés reconegut el tercer sector de l'audiovisual a la llei general de tot l'estat espanyol, però falta, sempre ha acabat faltant, que es desplegui un reglament. I estem una mica com una taula de tennis, no? Que l'administració central diu que això és competència, que de fet ho és, no? De les autonomies, i les autonomies diuen que no val la pena fer un reglament perquè, com que no tenen llicències de distribuir, perquè no les cedeix l'administració central, doncs per què ens posarem a fer un reglament si no repartirem res, no? I amb aquest toma i daca que es defineix així com un, no? Com una taula de ping-pong, estem doncs, de manera més visible des de fa 20 anys, però de fet els primers mitjans comunitaris i la primera presència realment d'una comunicació comunitària a Catalunya va ser als anys 80, és a dir, la recuperació de la democràcia en aquest país és molt difícil entendre-la i sobretot en aquesta ciutat, a Barcelona, és molt difícil d'entendre-la sense l'acció compromesa dels mitjans comunitaris que potser en aquell moment se'ls deien doncs, ràdios locals o ràdios lliures o televisions comunitàries, que tenien doncs, diferents noms. L'única cosa que també vull una mica explicar, i amb això ja també acabo, és que és important entendre aquest sector com un sector que forma part d'alguna manera del sector de la comunicació, però que també, i això crec que és un element positiu, abraça altres sectors. És a dir, no és un sector com molt de només treball en la comunicació, també és un sector doncs, de treball social, de treball educatiu, i això també ens porta a comprendre i entendre que la informació no és només quelcom que es construeix, sinó quelcom que es pot deconstruir, en el sentit que és molt important cada vegada més la manera com les persones comprenen i incorporen en la seva vida quotidiana les informacions que van rebent i com allò forma part del seu dia a dia i del seu ser ciutadà, ciutadana, persona que està involucrada amb el que passa en el seu entorn. Llavors, aquí, jo penso que la comunicació comunitària i, de fet, la branca així com més educomunicativa, que ja intentem doncs, anar més a aquest treball des de l'educació, doncs té molt a dir i estirar una mica doncs, del fil de la comunicació amb aquesta idea que tenen com molt més desenvolupada Amèrica Llatina, que és la idea de la comunicació social. No? Tu a Amèrica Llatina et gradues o et llicencies en, com a comunicadora social, no com a periodista només, que ja està bé, vale? però vull dir que amb aquesta idea així més cosmogònica m'agradaria una mica tancar amb això i després podem estirar d'aquests fils. Moltes gràcies, Carme. Donem pas anar a Lorenzo Marini. Bona tarda. Em perdonareu si parlaré de temes una mica menys de sistemes mediàtics i em concentraré molt al meu espai de coneixement, que és el de la desinformació i de l'emergència de la desinformació a l'espai digital. El que anomenem fake news, si voleu, però realment es tracta d'un tema molt, molt més complex, en què les notícies falses, doncs si fos per les notícies,
no seria tan problemàtic. El problema és que la informació falsa a l'internet és a tot arreu. I no només són notícies, són review a restaurants, són missatges per WhatsApp, són xarxes privades de gent que igual confieu i us estan compartint informació que no és correcta. El problema és, en el fons, que ara mateix hi ha massa informació. Jo crec que la quantitat d'informació, la que diem infoxicació, que estem vivint, és una de les causes que està a la base de tots els problemes que estem descrivint. I, de fet, està connectada fins i tot als problemes de monetització dels mitjans de comunicació de què ja hem parlat. Pues he provat a posar tres frases, però bueno, veurem. Els problemes de la informació són locals, però són connectats globalment. Heu sentit parlar de la infodèmia, l'Organització Mundial de la Sanitat ha parlat, fet servir diverses vegades a aquest concepte. Hi ha tota la informació i tots els problemes informatius que ara vivim són part d'una xarxa d'informació global. La desinformació que estem vivint, per exemple, sobre el Covid-19 és sempre connectada a informació que està girant de país en país. Això és algo que s'ha creat amb l'internet, que no és una cosa gaire nova, ja porta dècades amb nosaltres, però s'està accelerant en cada moment. Això té efectes molt, molt directes sobre com consumim i repartim informació. Deia Umberto Eco, en una de les últimes declaracions públiques que va fer, que un dels problemes de les xarxes socials és que el tonto del bar ara tenia un espai públic per parlar i on tothom l'escoltava, no només la gent del bar, no? I aquest tonto del bar doncs ara es troba l'altre tonto del bar de l'altre bar, així fins a arribar a Alemanya i Xina, i junts creen xarxes de teories de la conspiració. Doncs aquest és un dels problemes que estem tenim. Però en aquesta infodèmia que hem tingut, per exemple, amb el Covid-19, doncs segura que hauríem de donar culpes a tothom. També li hem de donar a l'acadèmia, on s'han començat a fer preprints d'estudis acadèmics encara no verificats, i aquests estudis, doncs, els mitjans o l'acadèmia, qui feia el departament de comunicació de l'acadèmia, feia nota de premsa que els feia passar per estudis molt més assentats del que eren, i els mitjans publicaven aquesta informació sense explicar que eren estudis que no havien estat verificats. I tots això, per un moment hem pensat que a l'aigua de Barcelona fa un any i mig havien trobat el SARS-CoV-2. I, bueno, doncs això no era ben bé així. ¿Vale? Però també és culpa de nosaltres, que després aquesta informació doncs, la compartim. I nosaltres un dels lemes en què treballem és que si no has verificat, no ho comparteixis. I sí, fia tant dels mitjans, però no sempre i no del tot. I sé dir-ho en aquesta casa, però bueno, és un dels problemes que s'haurien de resoldre. La segona frase seria que la informació circula per xarxes que no controlem. Això és molt semblant al que he dit abans, però mentre parlem de la influència dels partits polítics als mitjans, les campanyes de comunicació, com crear nous mitjans, també pensem que hi ha persones, i quan dic persones, dic un tio en su casa, que pot escriure un missatge i no tothom, eh? O sigui, hi ha persones que han arribat al punt de tenir aquest impacte, de tenir milions de seguidors i milions de visualitzacions de tots els missatges que diuen. Aquestes xarxes no les controlem, aquestes xarxes no pertanyen als mitjans, no pertanyen a l'espai comunicatiu a què estàvem acostumats abans. Els mitjans han perdut el control de la informació. Són un actor molt, molt, molt important, però no són els gatekeepers, no són els que decideixen quina informació arriba a l'espai públic. I això és molt important si volem entendre el futur de la informació. Nosaltres, quan fem projectes educatius amb els joves, no ens centrem tant a ensenyar-li a llegir notícies, perquè les notícies i els mitjans de comunicació són un de les verticals on rebran informació. Però els ensenyem també a seguir un influencer o pensar per què un influencer està dient el que està dient. I, vulguem o no, aquest és el futur que s'està fent realitat davant de nosaltres. I llavors hem de pensar també en aquesta clau. I ja està. Jo crec que he dit dues frases només, però ho he explicat tot, així que em tallo aquí. Gràcies, Lorenzo. Bé, a partir de les introduccions que heu fet amb el tema de com combatre-ho, anem una mica a les concrecions, no? Com creieu que tant des dels poders públics
podem involucrar els poders públics perquè facin, no? Perquè recuperar la funció que han de tenir, no? Amb el dret a la informació que ha de tenir la ciutadania i al mateix temps què ha de fer la ciutadania com per exercir aquest dret amb aquest panorama que ens heu pintat, tot i que ja heu introduït, no? Alternatives que esteu portant des de la professió. Vera. Sí. Jo, amb els poders públics, sempre penso que... Veia l'informe que me l'he mirat i és superinteressant i en dieu fins i tot propostes imprescindibles. Vull dir que no, jo crec que en els propers 250 anys no es faran perquè són superdifícils i ho dieu imprescindibles, no? Però fins i tot si es fessin, en el nostre país, tota la confiança en el servei públic per regular la informació, doncs jo no en tinc cap. Diguem, no? En aquests moments jo crec que la temptació dels que ocupen el govern sempre és treure el màxim suc possible de la situació que tenen per en benefici propi. Actualment tots sabem que hi ha una situació que els grans mitjans de comunicació, el seu model de negoci s'ha ensorrat, estan tots arruïnats, en diferents graus, però bastant arruïnats, i estan tots en mans dels governs amics de turno, pues, que intenten aprofitar aquesta situació per rescatar-los en benefici propi, no per fer aquest model vostre, que m'encanta i que ja et dic que és un programa pels propers 250 anys, no? Perquè no hi ha cap govern, cap partit que arriba al govern i s'ho pren en sèrio. Tothom intenta treure'n suc en benefici propi, no? I perquè és molt llaminer. És molt llaminer poder controlar un mitjà que està apurat i que continua tenint un paper important. Això no vol dir que no s'hagi de fer aquest document i que s'hagi d'empènyer, però jo sóc molt escèptic amb les possibilitats de que del sector públic s'ho prenguin en sèrio. Potser altres països sí. Si nosaltres com a país som cada vegada més demòcrates, per dir-ho d'alguna manera, doncs en paral·lel també ho serà els mitjans públics, no? I això no, insisteixo, que no se malinterpreti, s'ha d'empènyer a tope, però ser molt conscients de que potser necessitem propostes que no són tan imprescindibles, però que ens poden ajudar més en el dia a dia, en els que intentem fer tot això, no? Simultàniament, penso que és molt important a tot el tema de l'educació. Ho heu comentat abans, per implicar la ciutadania, aconseguir que la gent entengui que una notícia que no paga per ella, algú l'està pagant, i que aprengui a llegir les notícies. En un sentit ampli, i amb això també, no crec que les majories d'iniciatives que hi ha oficials estiguin ben encarrilades. Per això sempre em recordo una mica com la classe de religió a les escoles, no? Pues si ho fa un capellà, no m'agrada. Si ho fes un extern que no és un capellà, pues sí, que ensenyi educació crítica sobre les religions. I llavors, pues si les classes d'educació a les escoles les fan finançades per un banc o les fan els grans mitjans de sempre, pues no. No, perquè abans comentaves, jo amb això tinc un petit... Intentaré no allargar-me massa, però crec que és un tema important, no? Amb les fake news i amb tot això. Hi ha una tentació de que es decideixi que siguin els mitjans de sempre, que són font d'autoritat, els que diguin què és fake news i què no. Quan, en la meva opinió, molts d'ells, moltes d'aquestes autoritats, són propagadores d'autèntics fake news que no es reconeixen com a tal, perquè està tan incorporat en el nostre substrat quotidià, que és el que se'n deia hegemonia, que ja ni t'ho preguntes. Però quan, per exemple, tots els mitjans de comunicació diuen que no hi havia alternativa a la fusió entre la Caixa i Bankia, doncs això és una fake news. Si a sobre ho diuen el 99% dels mitjans, és una fake news molt poderosa. I tant que hi havia alternatives, però absolutament amb una solvència tècnica extraordinària. La creació d'una banca pública no és una cosa boja. A Alemanya hi ha una banca pública meravellosa que té moltíssims actius, que funciona molt professional, i aquí teníem un banc, majoria de l'Estat, que ha costat un dineral i que s'ha regalat amb un altre banc. I, en canvi, el 99% dels grans mitjans han dit que no hi havia alternativa i que és el millor per tothom. Pues això és una fake news. Se'n dirà d'una altra manera o no es reconeix com a tal, però és una fake news. O quan es diu que les pensions públiques són insostenibles. Ho diuen el 99% dels mitjans, també. És una mentida, és una fake news. Tot això depèn del debat polític que hi hagi en una societat de dir què és prioritari i com es paga. Pues a partir d'aquí, però en canvi, tu llegeixes tots els grans o tots els mitjans oficials i tots coincideixen a dir que necessitem un ajust brutal perquè el sistema és insostenible. Jo estic d'acord que és insostenible si no es fa res,
però pot fer alguna cosa, no? Per tant, no és que sigui que les pensions públiques són insostenibles. I per mi això són fake news molt importants. Més importants fins i tot que hi hagi un tio que estigui promovent teories de la conspiració, que també és important detectar-los, eh? Però crec que és més important encara qualificar de fake news i ensenyar a detectar-les les que són compartides pels grans mitjans que suposadament tenen l'autoritat per decidir què és fake news i què no, i que et col·loquen a tu, que no estàs allà, com a fake news, no? Per tant, jo crec que és un debat complicat, però que no podem deixar que només vegin aquests termes, que és el que volen els grans mitjans que s'autoconsideren els detectors o els que diuen què és fake news i què no, i col·loquen les seves. Carme, com ho veieu des de la comunicació comunitària? Bé, jo començaria una mica per les propostes per la ciutadania. De fet, és més una proposta de que la ciutadania estaria com dir reconeguda en si mateixa com a podem fer un altre tipus d'informació, construïm una altra manera d'entendre la comunicació, de manera que allò que nosaltres... Clar, tot el tema aquest de les fake news a mi em fa moltíssim respecte, perquè vol dir que totes nosaltres podem ser portadores de fake news, perquè si estem donant el nostre punt de vista, i estic d'acord amb tot el que apuntaves tu, això no està prou verificat, no està prou contrastat, però són les nostres mirades sobre el que és la vida en el nostre entorn. I això és molt important que es pugui posar en primer terme. Per tant, jo diria que no ens deixem avassallar, la proposta per la ciutadania és per tot aquest entorn de que només hi ha un tipus d'entitats, que serien els grans mitjans, siguin públics o privats, que poden construir informació contrastada. No és cert. Nosaltres, les persones que fem vida quotidiana, podem elaborar, construir informació que sigui contrastada des de la nostra mirada i des dels nostres punts de vista a la realitat. I sempre i quan ho plantegem d'aquesta manera, és una informació que és molt important a tenir en compte, perquè, si no, difícilment tindrem una realitat amb prou tonalitats de colors com perquè sigui una realitat rica i que llavors combati aquestes intencions de poders públics i de poders bancaris, perquè, bueno, privats i tal, de controlar quina informació arriba com a informació correcta i quina no. És a dir, jo penso que, en part, la sanitat, el fet de que el periodisme estigui sa, per dir-ho ara que estem amb, no, amb d'allò Covid, doncs perquè estigui sa necessita que la gent treballi la informació del seu entorn. I com més joves siguin, és a dir, que els nens i les nenes puguin donar el seu punt de vista i que treballin amb material més o menys contrastat, però en el moment de treballar-hi, quan s'hi posin a fer-ho, ja hi haurà un acompanyament que els anirà fent veure i que parteixin de coses que, bueno, que són mitges veritats, com que no hi ha una intenció de manipular l'altre, sinó d'expressar allò que tu sents i portes a dins, no serà mai perniciós, això. Vull dir que això seria una mica, doncs, que la ciutadania pugui elaborar propostes i que les pugui dur a terme. Això és... Pels poders públics, diria, sobretot, que no intentin controlar la comunicació comunitària. Alguns dels exemples que poseu aquí són més o menys controladors. Jo crec que la palma del control se l'endú al Regne Unit pel moment en què es va aprovar tota la reglamentació de comunicació comunitària, que va ser molt protestada per la gent que ja estava fent comunicació comunitària abans i perquè van intentar fer una comunicació comunitària que fos fàcilment controlada pels assistents del Regne Unit. Fos controlada des dels poders propers, no? Que fos molt donar comunicació comunitària a una tipologia d'entitats i no unes altres. Després tindríem, a l'altra banda, Alemanya. Alemanya és un país que té una comunicació comunitària que els fonaments venen dels anys 80 i que venen d'aquesta inspiració, no? Molt, molt yanqui, fins i tot, del canal obert, no? D'obrir un canal i que la gent s'expressi i digui la seva. Però una mica fet a l'Alemanya, eh? Vull dir, és una inspiració que els va arribar dels Estats Units, però que se la van fer seva. I allà, realment, per exemple, hi ha ràdios i hi ha diferents xarxes de ràdios i televisions que són canals oberts, que es diuen Offener Canal, en alemany, i que són uns espais molt interessants que s'han convertit, ara donaria per massa,
van començar com un espai on cadascú personalment anava a ser editor del seu programa o de la seva informació i a partir d'aquí han creat espais de col·laboració. I al mig estaria França. França és una cosa una mica més semblant a nosaltres, no? Però França ha intentat, per exemple, regular, no?, la comunicació comunitària, però fent sempre que sigui controlada. És a dir, et regulo, però al mateix temps et controlo que no creixis, no? Que no siguis potent, que no tinguis una força teva pròpia. No? Llavors, vull dir que llavors en aquí, tot això per resumir, que realment en els poders públics se'ls ha de dir que no intentin controlar-la, perquè la força de la comunicació comunitària és que estigui autorregulada. És l'única manera que existeixi. Si no, ja no ho serà. I bueno, també volia fer una menció especial a una cosa que, per deixar-la en el debat. Penseu que la comunicació comunitària d'Amèrica Llatina, entre finals dels 90 i la primera decenni del 2000, està controlada amb un 80% per dues fundacions, la Rockefeller i la Soros. Ahí lo dejo. Lorenzo, porteu un any funcionant des de Verificat. Quines fites heu tingut en aquest temps controlant la comunicació política a Catalunya i el que corre per les xarxes? Doncs la feina de aquí no és ficar-se en les opinions ni a les anàlisis. Jo crec que aquí no parlem de fer quins, perquè és un fenomenat molt concret. Jo ara faig una pàgina web, que sembla un diari, i diu que el Papa diu que ho posa. Això és una notícia. Una notícia que és una falsedat. El que tu explicaves, Pere, no és una fer quins. Ho pots explicar... Pots dir que són... Tornem a dir si hi ha algú connectat. Les fake news són una cosa molt específica i són notícies falses fetes passar com a notícies que són coses que no han ocorregut. El que tu dius són anàlisis, opinions que poden estar menys o menys sesgades. Parlem de comunicació política, expressions. A nosaltres això no ens hi fiquem. No ens hi fiquem i no crec que no sigui important ficar-s'hi, però és que no és la nostra feina. Nosaltres no podem, no verifiquem les opinions o les idees o les ideologies, perquè ja ho fan la majoria dels mitjans, això. El que passa que alguns d'una forma més lliure, alguns d'una forma menys lliure o alguns basant-se en fonts diferents, sinó que intentem treballar amb dades i intentant veure quines dades errònies a quines percepcions errònies hi ha a la societat en què podem treballar des d'una perspectiva periodística, però també quasi acadèmica. Val? I això per dir que el fact-checking, la verificació, no ve a substituir el periodisme ni altres formes de comunicació. En aquest sentit, el que deies, no? La gent que vivim la vida quotidiana hem de fer informació, moltíssim, sí, però potser no hem de parlar d'epidemiologia com si en sapiguéssim. Vale? Són dues coses diferents. Es podem explicar moltíssimes coses, però jo no em posaré a parlar de temes que no domino i són dues coses diferents, saps? I no són excloents. Llavors, quan parlem de fake news, hem d'evitar intentar que sigui tot això, tot allò en què no estem d'acord. Perquè aquest és l'estratègia de fake news del Donald Trump, que de sobte ha començat a dir tot el que no estava d'acord era fake news. No, fake news és una cosa molt específica. Nosaltres, bueno, hem treballat en dues línies. Una és que és verificar coses que s'han viralitzat a xarxes i l'altra que és verificar declaracions de polítics. Allà també sobre les declaracions dels polítics no ens hi fiquem. Si algú diu que aquest pla econòmic serà millor d'aquell altre perquè és una veritat que no tenim i que no tenen els polítics mateixos. Estan pensant, estan dient que en el fons pensen que aquesta manera de fer les coses és millor que l'altra. I respetem les opinions i les ideologies. Però si algú diu, per exemple, que en els últims 4 anys el lloguers han crescut 30 vegades més que els sous, i la veritat és que han crescut 5 vegades més, doncs això ho podem corregir. ¿Vale? Aquest és el tipus de feina que fem. Quan treballem en declaracions de polítics, llavors escoltem plens de Parlament i seguim les xarxes dels polítics per veure declaracions que fan que siguin verificables.
Després, ara ens trobem amb un tema bastant important, que és el del Covid. I llavors estem treballant molt sobre aquesta línia, sobre teories de la conspiració i no només. També estem parlant d'interessos econòmics, per exemple, de gent que entendre vendre medicines que no són medicines i coses d'aquest tipus. Doncs treballem i no fem servir els mitjans com a fons quan puguem, com si fossin ells les fonts, no? Els mitjans són intermediaris, com nosaltres, però d'una altra forma. Però sí que intentem, quan és possible, anar a dades oficials, dades obertes, fonts oficials, però també altres relats, si són verificats. I dins del que podem, sobretot quan parlem de ciència, doncs intentem fer referència a l'acadèmia i als experts sectorials i mai parlar només amb un, sempre intenta parlar amb diversos. L'última cosa, bueno, m'he apuntat, diré només així, perquè són el que podria fer els poders públics i la ciutadania. Els poders públics han d'invertir, no ho explicaré, només diré les línies que jo crec, a recerca i educació sobre comunicació i sobretot sobre la societat digital, jo crec, per entendre i què està passant. Ja en aquest territori tenim grups de recerca que estan fent feines fantàstiques en aquest sentit, en moltes universitats, i jo crec que s'ha de finançar la seva feina. Invertir també en estudi i producció de tecnologia de la informació. En aquesta ciutat tenim un hub tecnològic bastant important i poden sortir coses bastant interessants si el públic i el privat poguessin col·laborar en crear més tecnologia més humana, en cert sentit, o xarxes més humanes. Crec que s'ha de treballar a nivell europeu per contrastar el gran oligopoli de les xarxes i dels diversos Google, Facebook, Amazon i tal, encara que ho estic d'una forma molt genèrica, òbviament, i invertir en transparència, bueno, sempre més transparència de dades, accés a les dades, facilitar la transparència per tots els que facin informació i recerca i també pel ciutadà, per tots els ciutadans. I la ciutadania, en canvi, s'ha de responsabilitzar. ¿Vale? Ens hem de responsabilitzar una mica tota, que si alguna informació no sabem si és certa, intentem no compartir-la si pensem que l'efecte d'aquesta informació pot ser nociu pel pròxim. No? Per exemple, si m'arriba una cadena de WhatsApp i us convido tots a pensar quant de temps passem en grups de WhatsApp i quan llegim els diaris, si ens arriba una cura pel coronavirus per WhatsApp, potser abans de compartir-lo amb tothom, pensar-hi un moment. Gràcies. Si us sembla, passaríem a les preguntes. Començaríem per la gent que està aquí en modus presencial i després donarem també pas a preguntes que ens puguin arribar a la streaming. El Joan us passarà el micro. No, sense mascareta. Si no hauríem de... Bé, jo voldria trencar una llança a favor dels mitjans públics en el sentit de que, evidentment, el poder i els governs de torn sempre intenten influir en els mitjans públics. Però la situació en la que vivim en l'estat espanyol és extrema en aquest sentit. Hi ha altres països on hi ha un control per part de la ciutadania, hi ha una major independència dels mitjans públics enfront dels governs. En concret, per exemple, podria parlar d'un cas d'Austràlia, on hi ha unes cadenes públiques, on hi ha una associació de defensa dels continguts de les cadenes públiques. Jo penso que aquí hauríem de posar a la taula cal un empoderament de la gent que amb els seus impostos està pagant els mitjans públics en el sentit d'una exigència de més neutralitat, transparència, etc. I després crec que hauríem de valorar molt negativament el paper de les tertúlies en els mitjans públics. Les tertúlies en els mitjans públics és una forma barata d'omplir hores i és una forma de donar veu en els todòlogos, que és la gent que al final no són especialistes. Simplement posar això sobre la taula. Quan ens empoderarem per controlar això que estem pagant? Jo penso que és barata i intencionada. Si no tenim clar que és intencionada, no farem res. Sí, per això. Però vull dir que no hi són només perquè són barates.
Sí, jo volia comentar això que ha afirmat el Pere sobre la poca confiança en que els poders públics actuïn en benefici del dret a la informació de la ciutadania. No defensaré jo els poders públics perquè aquestes alçades de la vida no cal tenir gaire mitja de 10 anys per desconfiar del que fan els poders públics, però l'única alternativa que tenim és exigir-los cada dia que aquest tipus de qüestions, perquè són les que fan falta per intentar millorar la democràcia del nostre país. Jo des del Sindicat de Periodistes, i aquí hi ha gent que també porta molts anys treballant-hi, portem anys intentant aconseguir que a Catalunya hi hagi una llei del dret a la informació de la ciutadania que reguli doncs, això desenvolupant l'article 52 de l'Estatut. Des de que l'Estatut està en vigor, doncs estem intentant que hi hagi aquesta llei. Encara som lluny, però cada cop som una mica més a prop perquè estem fent aquesta feina de formigueta. No sé si trigarà 250 anys, si triga 250 anys, no sé en quin estat arribaré jo, però, en fi, confio que puguem tenir-ho abans. Últimament, doncs, amb aquesta tasca, cada cop hi són més organitzacions defensant-ho, hi ha més veus que ho demanen perquè la situació, tal com heu dit, cada cop és més lamentable, però a pesar, doncs, malgrat que no ens generi confiança l'actuació dels poders públics, és l'única acció que tenim, igual que d'exigir-los que ho facin, com ho fem amb la sanitat i com ho fem amb l'educació i com ho fem amb les polítiques de dependència i amb altres coses. I per tant, doncs, tot i que comparteixo globalment l'anàlisi que has fet, volia fer aquest matís que hem de seguir picant pedra, encara que alguns quan veiem resultats potser ja són molt més grans, no? Comentar un moment el que ha dit el Quico, no, que jo estic molt d'acord, eh? O sigui, per això deia que s'ha d'empènyer sense deixar d'empènyer ni un minut. Sí que m'agradaria subratllar que, tot i que tenim una millor llei gràcies a tot aquest esforç, resulta que si ens fixem fredament en la situació d'ara, veiem que el Consell d'Administració de la Corpo hi ha només 4 persones, totes supercaducades, una nomenada per Convergència, que ja no existeix, una altra nomenada per Unió, que ja no existeix, una altra nomenada pel PP, perquè en aquell moment, quan es va fer el 2010, pintava alguna cosa a la Generalitat, i que, malgrat això, han estat a punt de liquidar el director de Catalunya Ràdio perquè havia marxat la Mònica Terribas. Vull dir, aquesta és la situació que tenim. Aquesta seria en concret orientada a Lorenzo Marini. Has parlat sobretot sobre el que afecta més a la gent jove, que seria una nova manera d'adreçar-se a la informació, en aquest cas amb les noves redes socials que hi ha. I bé, jo en concret volia parlar sobre el que has dit, que hi ha una relació molt gran entre la manera en què circulen les notícies aquí i amb el que està passant mundialment. Ara mateix, la gent de la meva generació i de la generació Z no consumeixen ni el diari.es, ni els nous, diguéssim, els que són més nous d'ara, ni la que és més tradicional. I les notícies que ens arriben a tots són majoritàriament per Twitter i YouTube. Aquestes grans o Facebook, fins i tot. Aquestes grans empreses tenen uns algoritmes que ara mateix el que estan fent és propiciant que les fake news, pròpiament dites, aquestes que són totalment inventades i que jo sospito que moltes d'aquestes estan financiades per entitats privades, per el que sigui, els seus interessos en concret, són el que més arriben a la gent jove. Ara mateix, sobretot a YouTube, en el 2016 va haver-hi una gran radicalització dels joves que van votar a Trump. És una cosa que és un exemple concret, eh? No estem parlant ara mateix. Ha passat una cosa semblant a Vox, també, amb el sector jove que vota Vox, que també està. I és una estratègia que es va imitar de l'alt-right a Estats Units. I aquesta mena de fake news per propiciar la radicalització dels joves es va estendre per YouTube.
L'algoritme de YouTube va propiciar que les fake news i, diguéssim, per mitjà del clickbait i altres maneres de fer que la gent piqués aquestes fake news, s'expandís. En el cas concret dels Estats Units, van ser també la pròpia gent jove, sobretot aquelles persones que tinguessin un trasfons acadèmic, universitari, si ho voleu, els que van utilitzar les mateixes eines de YouTube, de Twitter, van fer vídeos contrarrestant aquests altres influencers que estaven radicalitzats i foren de l'alt-right. Però realment la gent de la meva generació i, i els més joves, fins i tot, de la generació Z, com he dit abans, no tenen les eines perquè se senten, des del meu punt de vista, abandonats quan han de lluitar, quan ja saben que això és, són eines que realment estan sent utilitzades per a la desinformació. Se senten molt sols perquè no tenen les, diguéssim, les eines suficients ni per tenir un pensament crític que els faci saber quines són la retòrica o l'oratòria que han d'utilitzar per enfrontar-se en contra d'això, ni tampoc les tècniques per endinsar-se dins d'aquest món diguéssim, de les noves tecnologies. Perquè recordem que molta gent de la meva edat encara no té, diguéssim, un coneixement suficient d'internet o suficient de les xarxes socials per saber com contrarrestar aquests mecanismes que ja estan, diguéssim, funcionant des dels algoritmes. En el teu punt de vista, quina seria la manera de donar-li als joves, diguéssim, aquesta participació popular per enfrontar-se a les fake news i a tots aquests mecanismes que venen de grans corporacions? Vale. Bueno, em sembla que has explicat el tema molt bé, faré només dos apunts, i si em veieu tocar el mòbil, no és que estic aquí xerrant amb pinyes, que faig aquí les notes, que després sempre penso que sembla maleducat. Bueno, primer, tot el que has dit és correcte, però no és només cap als joves. De fet, diversos estudis demostren que les generacions més grans, les que no són natives digitals, tenen més riscos a l'hora d'enfrontar-se a la desinformació en xarxes socials, perquè justament no són natives digitals. Llavors, tenen unes eines diferents a les hores d'apropar-se a la informació. I això, en Facebook, que és una xarxa, bueno, com tu ben saps, perquè ets jove, que els joves no fan servir tant, però que en què han entrat les generacions de gent que té més de 40, 50, 60 anys en els últims 10 anys, doncs s'està movent molt la comunicació cap a aquestes generacions. Això sobre Facebook. No només quan parlem de Facebook, no només pensaria a les fake news o a desinformació, sinó directament a l'advertising, a publicitat política targetitzada que ha estat molt al centre de la campanya de Trump i que, voldria dir una cosa, ens molava quan la feia Obama, perquè va ser la campanya d'Obama qui va començar a fer el targeted advertising. I semblava guai, no? Semblava tot molt modern i tal, i després ara quan ho fa Trump ja és tal. Però bé, sí, tothom parlem després de resultats. YouTube. El que dius de YouTube és molt correcte i és veritat que l'algoritme de YouTube, no sé, suposo que la majoria de gent ha vist el documental del Social Dilemma, del dilema social de Netflix, aquesta part, que és la de, tu deies, no, no donen solucions, però sí que la part d'anàlisi està molt bé, sobretot perquè són persones que estaven allà dins. I és veritat, radicalitza. Però no és que radicalitzi perquè aquestes entitats tenen interès a radicalitzar la societat. Radicalitza perquè és una manera de fer diners. Si et poden portar cap a consumir de forma continuada, jo conec gent al meu voltant que hi ha arribat aquí, un cert tipus de contingut, doncs monetitzen molt sobre aquell contingut. I m'ho poses molt bé sobre el que la generació Z no, que pot fer, perquè justament estem fent un projecte per a la generació Z que, sap greu dir-ho, però està finançat per YouTube, per una beca que concedeix YouTube, per dir-ho tot, en transparència, l'International Fact-Checking Network, que és una fundació als Estats Units, justament per fer el que tu dius. O sigui, anirem a treballar durant un any amb un grup d'estudiants de l'Escola Llor de Sant Boi, juntament amb el seu professor, que és l'Albert Aguilera, de TV3, a ensenyar totes aquestes tècniques que nosaltres, dins de la nostra redacció de fact-checking, fem servir a l'hora d'avaluar la fiabilitat d'una informació
i en la primera fase ens ensenyarem una mica com reconèixer el que és verificable. La segona fase els ensenyarem a verificar les dades i les coses i l'origen de vídeos, per exemple, d'aquest tipus, de desinformació, però també de discurs d'odi i tal. I la tercera fase, justament, se tractarà de crear el seu propi canal de YouTube, Instagram i TikTok amb tal de contrarrestar aquesta desinformació i fer una mica el que tu deies, no? Contra influencers. I aquest és el projecte que estem fent i d'aquest projecte esperem que en surti una comunitat d'educació i informació de fact-checking entre la comunitat adolescent. Si t'interessa més, doncs després te deixaré a la nostra pàgina web i estem a punt de penjar tota aquesta informació. Bueno, una mica volia dir també per la part aquesta que deies de... Jo crec que el posicionament crític, no, el que tu, i més si ets jove, és complicat d'adquirir i l'única via que jo conec, per adquirir-lo és que tinguis capacitat també de construir tu mateixa com a persona, però també de forma col·lectiva, informació que sigui a l'abast teu, no? Llavors, això et dona moltes pistes. Pot semblar que no, però quan tu passes per processos creatius i de producció de continguts, això et dona moltes pistes per llavors avaluar què passa amb allò que t'arriba i que et ve fet. És a dir, no és que jo tingui aquí la medicina, no?, que ho arregla tot, però sí que diria que tots aquests càlculs algorítmics, tot aquest tema del control i de les xarxes i tal, amb més comunicació comunitària, amb més experiència real comunicativa, es pot, diguéssim, reequilibrar de manera potent i en benefici de les persones i de la diversitat d'opinions. És a dir, jo crec que és més important que tothom pugui mostrar la seva opinió, que totes les persones tenim opinions diferents, ideològiques, polítiques, socials, econòmiques, però que això ho entenguem com un diàleg, no que ens portin i ens estiguin dient què hem de pensar i per què ho hem de pensar, i això sigui com una mica com la panacea, que és una mica com el que lluiteu vosaltres, no? Que la gent s'agafi a panacees, com això em salva i ja no cal que pensi per mi mateixa. Doncs es tracta una mica de tornar a fer pensar per si mateix, penso, no sé, però vull dir que això és, per exemple, el que intentem fer des de la educomunicació, acompanyar els i les joves a dir-los, no, el que tu penses és important, llavors elabora-ho. Clar, això és un camí llarg, però... I té a veure també amb els mitjans, amb el que tu deies, dels mitjans públics. No tindrem uns mitjans públics millors si no hi ha una demanda i una exigència social que fa que ho siguin. És l'única manera. Si ens estem tragant només mitjans públics totalment esbiaixats, som nosaltres els que ens els traguem. I ja som la meva generació. Vull dir, jo era jove als anys 80 i ja me'ls vaig estar tragant esbiaixats, els mitjans públics. I no vaig fer res. Hi ha una altra pregunta? Jo feia una pregunta des del món de l'educació. Fa molts anys que treballo en un institut. I la meva observació és molt pessimista perquè he vist com amb els anys ha desaparegut la capacitat crítica dels alumnes. Llavors, em preocupa quines eines se'ls pot donar. Jo he jugat amb els alumnes a demostrar els tuiters de Salvini i els recordo molt, amb un especialista. Però em preocupa més, tant que es parla des d'educació del pensament crític, no existeix. El que està potenciat, malgrat els projectes, malgrat tot, és el pensament únic. Llavors, el moment que un professor arriba i els diu no, jo tinc una notícia tan tonta com el Barça Madrid, els hi poso diferents mitjans de comunicació, diferents notícies, us fas pensar. Estan tan acostumats a ser com el bestiar, que ets la local o la comuna. Doncs jo aquí vull explicar que hi ha molt bona intenció de part del periodisme, però l'educació no està pensada per això. Insisteixo, es parla molt de pensament crític, però el moment que dius s'ha d'argumentar, s'ha de fer això, i has de pensar que no tothom té la raó, i tu pots donar la teva opinió, llavors ets un bon apart. A mi m'agradaria que donéssiu eines, donéssiu a conèixer, a més, no només a les escoles, sinó als adolescents. Perquè no sempre s'ho creguessin tot.
Les eines són eines concertades entre diversos agents, és a dir, la feina que tu fas és una eina. La feina que podrien fer els mitjans de comunicació públics seria una altra eina, és a dir, que, per exemple, creessin espais per adolescents on el debat enriquís els uns i els altres. Si pensem en la nostra memòria, no?, televisiva, tant de Televisió Espanyola com de Televisió de Catalunya, quins espais per adolescents estan pensats, espais televisius, com perquè siguin espais de debat, d'anar allà, dir la seva, contrastar, mirar, veure. Clar, si no es construeixen aquest tipus de programacions, difícilment. I després diria també que, clar, això potser és més ell, però jo crec que s'ha de relativitzar amb ells i amb elles l'omnipresència de les xarxes socials. És a dir, que és un desaprenentatge, perquè malauradament a casa no es posen prou límits, i això és una cosa que ve de factura. Llavors, hi ha d'haver-hi un desaprenentatge de posar en quarantena les xarxes socials i tot allò que t'arriba a través del mòbil. I és un treball, doncs, de molta, no sé com explicar-ho, de molta paciència, i que les escoles o els instituts no poden fer-lo sols. Vull dir que aquí hauria d'haver-hi com un treball molt més a diverses bandes, per exemple, doncs, de manera errònia, per exemple, jo he treballat molt amb serveis de joventut, no?, fent assessoraments de com treballar la comunicació. I el servei de joventut X està preocupat per fer arribar la informació al jove. No? Jo he fet un cartell i vull que el jove vingui a veure el concert que jo he preparat. Home, igual, això no és el més important. Si tu ets un servei de joventut de tal barri o de tal municipi, que arribi el teu cartell o no, com puc fer anar a Instagram? Com puc fer... No? Hi ha com una preocupació de que la meva informació arribi. Llavors, això amb ells els genera molta distorsió, perquè, de fet, els tornem a posar en la posició de consumidor. El que jo crec que és més interessant, perquè torni a haver-hi un posicionament crític, és distanciar-los del consum, fins i tot de ser usuàries, i posar-les a ser persones que construeixen la quotidianitat dia a dia. Ells i elles pensen que farem el món que vulguem sense la seva... Això, bueno, avui he anat a un institut, al Besòs. Pensen que no és important que ells diguin la seva. I encara més ara, perquè estem tots així. I és així. I això és, simbòlicament, és així. Llavors, tot això, hem de fer tota una tasca de rescat. Bé, ara m'estic enrotllant, però... Espera. No, jo sí que tenia una petita resposta. Només una... jo he començat a treballar amb adolescents de més recentment. Però una cosa que voldria fer és trencar una mica una llança. Fa... no tant de... fa 20 anys, quan era adolescent, sentia que es deien coses molt semblants de la nostra generació, no? I jo, la veritat, que ara, per coses de feina, he començat a seguir algun TikToks de joves i veig que hi ha també moltíssim humor i moltíssima capacitat, a vegades, de criticar la societat on vivim i de criticar les generacions que han arribat abans. No vull dir que no hi hagin problemes, ni molt menys. I vosaltres sabreu més que jo si treballeu, però tampoc veig aquesta massa, diguem-ne, amb un pensament únic i que tot és igual, que potser en coses de consum i compres i tal, i modes més, però al final tampoc tant. Les nostres línies, que coincideixo bastant amb ella, benestar digital, li diem, ensenyar els joves a no estar massa a les xarxes, sense dubte, o no dependre massa de les xarxes, però també educació a les xarxes, o sigui, hi seran. No hi han d'estar massa temps per totes les d'edat, però passaran molt de temps a les xarxes. Els joves del futur no estaran llegint més el diari i consumint més a les xarxes. Estaran més a les xarxes. Això és, no crec que pugui anar cap a una altra direcció. Llavors, ensenyar-los a ser crítics. I com han dit, els joves d'ara, tots ara, som consumidors, disseminadors i productors d'informació. Som tots. Abans érem quasi només consumidors, però ara no. I llavors, incidir en aquesta
responsabilitat a l'hora de disseminar i de produir informació. Potser canviant una mica els objectius, no? No només d'aconseguir molts likes, sinó de tenir un impacte a l'hora de compartir o de disseminar una informació. Després, sobre les tècniques que puguin fer, per exemple, posar diversos diaris com parlen d'un Madrid-Barça, a mi em sembla fantàstic. Nosaltres tenim tot un programa educatiu sobre aquests temes que aviat serà públic i feliços de compartir-los, que està basat en l'experiència que està fent també en altres països i comença sempre allà. Saber que discernir que és una opinió és un fet, pensar qui hi ha darrere d'una informació, quins interessos econòmics o no hi ha darrere d'una informació. Però aquestes són coses i jo crec que a cada etat hi ha feines diferents per fer també. Jo diria una altra cosa, molt breu, que és important fer servir fonts primàries, no només fonts d'altres mitjans, d'altres xarxes, no? Com anar a les fonts primàries, això els hi desperta moltes inquietuds, perquè sabem moltes coses sobre el que passa a l'altra punta de món i no coneixem ni el nostre barri ni el nostre municipi, no? Llavors, despertar aquesta inquietud de, no? De per què això és així, sempre ha estat així, no? I començar per aquí. Bona tarda, moltes gràcies per les vostres reflexions. Obrim ara un parell de preguntes que ens arriben per l'streaming. Són dues preguntes de l'Andreu Ferraz, les faré totes seguides. La primera, l'enquesta publicada aquest dilluns per la plataforma de mitjans independents a 3.000 ciutadans indica que els mitjans obtenen la mateixa mala nota que obté la monarquia espanyola, un suspens claríssim. És culpa de les empreses periodístiques, dels periodistes o dels dos costats? Voleu respondre? I després ja faig la següent. Estaria bé que em feia... No, ni idea. A veure, sí, no, és una enquesta que confirma totes les enquestes que hi ha. Tots els baròmetres del CIS, totes les enquestes internacionals, totes les enquestes del món mostren que en els últims anys doncs, les empreses periodístiques, en tant que institucions, i la majoria d'institucions estan en crisi, doncs hi ha una desconfiança. En la meva opinió, la desconfiança té a veure molt amb el que dèiem abans, no? És a dir, amb una crisi d'unes empreses que han anat empitjorant com a conseqüència d'aquesta crisi del seu propi negoci les condicions en les que ofereixen el seu producte. Que és el producte periodístic, no? I que si no hi ha els millors periodistes en les redaccions i a sobre no hi ha massa llibertat perquè els amos són, tenen molts interessos, doncs és difícil que alhora se'ls doni molta credibilitat. La gent, doncs... I això no vol dir, sempre és molt important repetir-ho, que hi hagi molta gent fent coses molt dignes i que estan molt ben fetes. Però el que és la capçalera, el que és la institució periodística, doncs hi ha una connexió molt gran i crec que molt evident per molta gent del que una cosa que havia de ser el quart poder per controlar el poder, doncs si el poder està dintre del quart poder ja no pot controlar el poder i per tant no té massa, no pot ser molt valorat, no? Però insisteixo, sense que això es tregui el mèrit de molta gent que està fent coses que estan bé. Quan deia la pregunta en concret, per mi els periodistes en aquest sentit són els menys culpables. Tothom és responsable de les coses que fa. Però en la meva opinió, per molt que la Margot vagi fent que no amb el cap, tal com ha anat evolucionant les estructures de redaccions dels mitjans, només des de l'heroïcitat es pot plantar cara, i ja sabem que els cementiris estan plens, diguem, d'herois que no tenen les condicions per aconseguir triomfar en la seva demanda. Per tant, en redaccions que en 20 anys després estan desertitzades, que els periodistes no estan protegits ni per un comitè d'empresa fort, ni per unes lleis que et protegeixen, ni, òbviament, no em sembla bé que siguin la voz de su amo si ho han de ser, però, òbviament, el marc general en el que operen fa pràcticament impossible plantar cara de veritat. I, per tant, pues, és molt complicat. Això no treu que hi hagi les esquerdes de tota la vida i molt bons periodistes fent bona feina. Però el conjunt, jo crec que la gent se'n dona compte de que pues, algo falla, no? Si voleu aportar... Teníem una altra, sí. No sé si voleu aportar alguna cosa més, si no passa a la següent pregunta.
Considereu que els periodistes que vulneren els codis deontològics professionals haurien de ser sancionats per algun organisme regulador o corporació professional, o penseu que seria contrari a la llibertat d'expressió? Creieu que això podria ajudar a millorar la baixa credibilitat dels mitjans? Interessant pregunta. Dardo, em sembla que la volies contestar tu. No, perquè jo no em sento autoritzat per contestar aquesta pregunta, no? A veure, tu havies parlat de l'última resposta que ja has donat sobre el tema de desconfiança. És correcte. En tot el món la gent parla d'aquesta desconfiança, la gent no cree en els mitjans. Ok, d'acord. Però també a mi m'agrada que és un recurrent periodístic, la desconfiança de l'Estat. Aquesta desconfiança de l'Estat, sembla a mi, ha estat que per molts anys parlàvem falsament de que eren el quart poder i que l'Estat no se fiqui perquè si se fiqui l'Estat, pitjor. En aquell moment, realment, els Estats en general en informació se fiquen tot. No són generadors d'informació. Els generadors d'informació són altres poders que estan per encima de l'Estat. Entonces, després d'aquesta externalització d'obligacions que ha fet l'Estat, és a dir, l'Estat té que garantir-me a mi una quantitat de drets, el drets a la sanitat, i han externalitzat en molt part del món la salut. Però molts abans l'Estat havia externalitzat la informació, perquè quienes regulen la informació son los medios de comunicación. Por cuanto dicen, no hay que regular la información. Todo está regulado. Siempre alguien regula. En la selva regula el más fuerte. Y en la información ha regulado el más fuerte. La concentración de medios, conocerlo, está ahí. Si no regula el Estado, dejamos que regule los que no son del Estado. Y os digo que regulemos los que somos el Estado. Pero yo creo que, es cierto, puede ser que pasen 150 años. No digo que no. Pero los procesos van mucho más rápidamente y se están acelerando muchísimo. La digitalización simplemente ha tenido mucho que ver con el derecho a la información, porque ha hecho verdad algo que nunca tuvimos, que era la libertad de prensa. Eso que se llenaba la boca a Godó y todo. No, nunca, es mentira. La libertad de prensa nunca había existido, porque nunca tú y cuatro más podían montar un periódico. Ahora sí. Las cooperativas en Nicaragua, en Ecuador, son cinco indios y además han tenido la fortuna de que incluso hacen radio y en su propio idioma. Ya no hablan en castellano. Lo pueden hacer. Para tocar lo que tú llamas, los temas locales. Y promover incluso activismo desde la información. Antes parecía imposible, hace poco, ya está, la ley de los informadores. Hace 10 años, nadie creía que podía saber. La ley de protección de la gente que quiere contar las cosas. Sí. Bueno, ya sé que está Assange como está, pero bueno, pero eso está ahí arriba. Yo sigo creyendo, y la semana pasada, un fenómeno que a mí, fenómeno, me pareció interesante. En Francia, que Francia coincido contigo, es muy peculiar. Pero los periodistas franceses salieron a denunciar a la policía porque le pegaban a los periodistas no profesionales. Y que cuando los cogieron a todos, separaron a los periodistas que tenían carnet en Francia, existe el carnet. El carnet profesional de los otros. A los periodistas profesionales, como tienen los sindicatos, atarlos y soltaron en menos de 12 horas. Los otros no. Y es muy importante.
los cinco sindicatos mayoritarios de Francia dijeron: no se puede detener a la gente por ejercer el periodismo, porque no hay ninguna ley que prohíba a nadie ejercer el periodismo. Sí. No sé qué salida me daréis vosotros, pero si no regula el Estado, no digo con una inmensa ley mastodóntica, pero sí con normas que de repente controlen determinadas cosas. Esto de hablar, seguir hablando de la libertad de expresión como si la libertad de expresión fueran las palabras de Moisés, es que esto ya no se lo cree nadie. ¿Sí? Y esto solamente lo puede hacer el Estado. Es decir, sanear los medios públicos solamente lo puede hacer el Estado. Y se hace directamente con leyes que eviten esta cosa en que están metidos casi todos los medios. Tanto es así que Johnson, en estos días, lo que está queriendo es meter directores en la BBC que vengan, evidentemente, de la empresa privada. No sé si serán 150. Yo estaré para verlo. No creo, los intentos de guerrilleros que hacemos muchos de nosotros, me parece que tienen que seguir haciéndose. Pero no es solo, no alcanza. No alcanza. Es decir, creo que hay que hacer un esfuerzo por tratar, como se ha hecho en otros sectores, donde haya políticos preocupados por la información. Yo alguna vez estuve metido en cosas donde me dijeron un día, es que ¿cómo vas a proponer una ley de este tipo si en el partido nunca hablamos de esto? Me interesa. Sí, yo solo quería comentar que cuando yo hablo de 150 o 250 años, lo digo como algo, es muy bueno tener horizonte, ¿eh? O sea, ojo, se necesitan tener horizonte, es muy importante. Pero al mismo tiempo, mi desconfianza no es tanto en ese sentido al Estado, sino a los actores que conquistan el gobierno, siempre. O sea, la tentación es demasiado grande como para tomarse esto en serio el que llega al poder. Ojalá sea así. Pero mi impresión es que el que está en posición de poder prefiere controlar a los medios. Ahora tenemos un ejemplo, vuelvo a insistir, y intentaré ser un poco más preciso. Resulta que la mayoría de medios están en números rojos, no lo siguiente, que se sostienen solamente con el ventilador asistido, digamos, de los medios, de los poderes públicos, vía publicidad, vía por muchas otras cosas, pero que realmente hay un agujero enorme y evidentemente la tentación es demasiado grande como para aprobar esas leyes y es más fácil, o los políticos creen que es más fácil controlarlos porque están arruinados. Entonces, no es ningún secreto que Iván Redondo está negociando unas ayudas importantísimas al sector. Bueno, pues Iván Redondo, o en Cataluña seguro que hay alguien que hace lo mismo, etcétera. Entonces, de ahí viene mi escepticismo, no del potencial del Estado. Y sí que querrías comentar el ejemplo muy bueno que has puesto de Francia, como ejemplo, digamos, intermedio de que a lo mejor no es lo fundamental. ¿Qué es lo fundamental? Pues para mí, eso que has contado de Francia, es que en Francia los trabajadores, pese a la crisis, los trabajadores de los medios siguen siendo muy importantes en el sentido de que tienen una protección importantísima de sus comités de empresa y tienen participación en los consejos de administración y tienen participación en la compra-venta de capital interno. Uno de los grandes debates del último año es el intento de un magnate checo de comprar las acciones precisamente que tiene Prisa en Le Monde. Pues si eso es así, finalmente los trabajadores se tendrán que pronunciar y pueden vetar esas entradas. Y los trabajadores votan al director y a los ejecutivos, pero no como en España, que es en España se han elegido directores que han sido rechazados por el 80% de la plantilla. En Francia no. Entonces, bueno, hay muchas cosas que se puede aprender de las normas. Pero a lo mejor no tienen que ver con esto que yo intentaba decir al principio, ¿no? La participación de los trabajadores
que es una cosa que parece antigua y que, en cambio, es lo que mejor garantiza, en mi opinión, el periodismo y la libertad de información. La participación de los periodistas en todos los procesos que rodean al periodismo, incluyendo la gestión empresarial, incluyendo, como mínimo, tener voz y participación en todos los áreas de una empresa que históricamente se había considerado que esto se tenía que dejar simplemente en manos de unos profesionales que sabían hacer dinero. Y en eso sí que los periodistas yo creo que podemos hacer mucha autocrítica por el exceso de confianza que tuvimos con algunos gestores que parecía que lo hacían muy bien. A ver si aconsegueix explicar-me bé. El document de rescat de la informació posa de manifest que tenim que el nostre sector és pel cap baix és un desgavell poc que li interessa el poder perquè com més desinformat i més controlats estiguem, millor. Evidentment, en aquest regne, en els anys que portem, sabem com això que funciona, és molt difícil que aconseguim el que tenen França, el que tenen altres països, però penso que part de la solució és seguir donant la batalla, tindre algun dia, perquè és que és com molt paradigmàtic que és que Espanya sigui una cosa a part de la Unió Europea, amb això vull dir, és a dir, tot, tant a Catalunya com a l'Espanya. L'altra cosa que em sembla important i que pot vindre per aquí és el que deia de la integració dels treballadors en la comunicació. Em sembla bàsic perquè el món digital que està creixent diferent del món oficial del paper que ha sigut representa la societat espanyola molt més que no pas la premsa de paper del quiosc, que és una premsa absolutament de dretes i partidista, descaradament partidista. Aleshores, el de Check News em sembla perfecte la definició que feu vosaltres, però aleshores jo voldria demanar-vos als que heu sigut capaços ja de posar-vos d'acord amb una primera enquesta, que crec que heu deixat explícit que voleu seguir treballant en el futur en aquesta línia, que també féssiu de Check News del que és la ideologia que es diuen que no hi entra. És a dir, el que has dit tu, de que no és veritat que no hi hagués cap més opció que fusionar Bankia i CaixaBank, que vull dir que això pogués sortir al debat públic i pogués arribar a la ciutadania. El drama d'aquesta història és que els mitjans públics tindrien que tindre una missió essencial amb el que plantejàveu de l'educació dels joves i no la tenen per res, no li interessa a cap del poder que se'n beneficia de la situació actual, no li interessa que la ciutadania pugi, hauríem de potenciar al màxim el mitjà comunitari, els mitjans comunitaris, i escolta'm, el món digital, que és el que podeu muntar, és el que podeu ser l'alternativa a parar la deriva de la premsa dels grans poders, dels grans mitjans econòmics. Sembla que la cosa, vull dir, o és per aquí o no serà per res. No tinc cap pregunta, vull dir, sé que algunes coses, en 150 anys tampoc les veurem d'aquí, o canvia molt aquest regne nostre i la nostra societat, o no ho veurem. Però hem despitjar tot el que puguem. Hem despitjar els mitjans públics, sí que hem d'aconseguir que siguin, hòstia, que eduquin a la gent en tota aquesta història i el món privat és donar la batalla per totes. Gràcies. Sí, si puc fer un comentari. Sí. No, que jo crec, jo estic molt d'acord amb el que has dit, només amb un matís, que jo no em centraria tant en si és que el món digital representa millor o... Perquè la pregunta potser és una altra. No és el digital, no? O sigui, digital és l'INDA, que ha fet un mitjà digital que és el major propagador de fake news segurament d'Espanya, i hi ha el diario. Llavors, què diferencia el diario? Que tots dos són digitals. El que diferencia és hi ha treballadors a la propietat, és transparent el finançament, com es finança, i llavors, si som capaços de posar alguns criteris comuns en això, serveixen per tots els mons, pel digital i el no digital. El digital... Si nosaltres, per exemple, Alternatives i Mongòlia, sobretot la base és el paper. Ja veurem com serà el futur, però l'important no em sembla això. L'important és qui ho finança, quins interessos té, és transparent, d'on surten els ingressos? I a partir d'aquí és molt més important, a parer meu, aquestes preguntes. El diari, com sabeu, la majoria de les accions estan en mans dels mateixos treballadors que la fan, tot i que és una SL, ni tan sols cal ser cooperativa.
Però les preguntes fonamentals per mi són aquestes dades, no si és digital o no, sinó les que hem dit. Qui és la propietat? Com es finança? És transparent? A quin servei està? Com es demostra això? Per mi és el més important. No? La premsa de paper s'ha quedat amb sent un mitjà que només representa pràcticament a la dreta. Sí. I cada vegada més descaradament de partits. I ara que ha nascut el fake news, a la premsa de paper han desaparegut fins a fer d'arròs, quan cada dia hi hauria d'haver una pàgina, possiblement. De fet, i ara és l'entret, no? Però, bueno, és la deriva aquesta és bestial. Perdona, ja em referies. Bé, som 8:15. Jo no sé si voleu fer una intervenció més des de la taula en quant a matització, a resposta, aportació, o si hi ha alguna pregunta més en el públic, però no en tenim cap més de streaming. Sí, la podria contestar algú del sindicat o així. El Quico vol dir alguna cosa? Sobre el codi deontològic? No, bueno, els codis deontològics ja sabem que són un brindis al sol, que són un compendi de bones intencions, però mentre no siguin d'obligat compliment, doncs seran bastant ineficaços perquè serveixen només de pauta ètica i molts periodistes les poden fer servir i els mitjans doncs ho permetran o no ho permetran. És obvi que quan defensem, reclamem una llei que reguli el dret a la informació de la ciutadania és perquè estableixi quins són els drets i els deures dels professionals de la informació per respectar el dret a la informació de la ciutadania. I tot això sempre ha d'anar aparellat amb un reglament que digui què passa quan algú no compleix, no respecta o vulnera el dret a la informació de la ciutadania. Jo sempre ho comparo, imagineu per un moment que el reglament de trànsit no digués què passa si tu condueixes begut o adelantant quan no toca o saltant els stops, i ja sabem una mica el que passava abans de que la normativa de trànsit fos tan dura. Doncs aquí estem en un món, que és el món de la comunicació, on hi ha uns codis deontològics molt únics, però com que no passa res si ningú els incompleix, doncs per això estem assistint cada dia un espectacle força lamentable. No sé si això trigarem 150 anys a corregir-ho, però sempre podem demanar a l'Enumainat que ens deixi les seves pastilles, no? I això. Bé, val, hi ha un company que vol fer una pregunta. La última pregunta. Merci, gracias a Pera, bueno, porque soy súper fan de Mongolia también, pero ¿cómo vais de pasta? Quiero decir, un modelo como el vuestro, por ejemplo, el diario.es, ¿hasta qué punto es viable? Sí, a ver, estamos en otra escala. Pero podéis seguir trabajando, quiero decir, sí, porque yo veo los anuncios de suscribíos, claro, ayudándonos, pues la base, y uno, ¿no?, piensa, ¿al de OK Diario le va mejor o al de Estado de Alarma que al de Mongolia? No, por eso es importante, gracias. No sabemos cómo le va a OK Diario, no sabemos eso. Por eso yo preguntaba claves también para identificar en la educación crítica los medios, sean de papel, no sean de papel, pues qué preguntas podemos hacer para saber si nos podemos fiar de ello. Para mí una pregunta es, ¿se explican quiénes son los propietarios? ¿Son los trabajadores los propietarios? ¿Se explican cómo se financian? ¿Está clara las cuentas? Entonces, OK Diario no sabemos. Sabemos que han hecho ampliaciones de capital, pero no sabemos quién ha ido, no sabemos quiénes son. No sabemos. El diario sí, Mongolia también, pero estamos a diferentes escalas. El diario.es ya tiene una facturación de 7 millones de euros al año. Esto es importante. Y está entre los 10 medios digitales más vistos de España. Pues esto es muy importante, ¿no? Y tiene 8 años de vida y cada año ha dado resultados positivos. Cada año, y publican ahí todas sus cuentas. Y, por tanto, esto es muy importante. Mongolia, mucho más humildemente, estamos en una facturación de 300.000 euros al año.
es otra escala. No hay nadie profesional al 100%. Empezó como un divertimento, luego tuvimos unos problemas económicos muy particulares derivados de la mala gestión, pero si, aunque fuéramos mejor o no o mucho mejor como el diario no deja ni un solo día de pedir a la gente que se haga socio. Y por eso estos medios que dependen de la gente y no de los grandes poderes que te lo pagan, ya sean empresarios que no sabemos quiénes son porque ocultan su identidad, o el gobierno, o el Banco de Santander directamente, o financiando a los que van a las ampliaciones de capital, que es lo que pasa con otros medios, pues dependemos totalmente de que la gente se apunte, ¿no? Y por eso el modelo de negocio, para mí, la educación crítica incluye siempre la pregunta, ¿quién paga lo que estás leyendo? ¿Quién paga lo que estás leyendo? La gente que cree que lee cosas gratis, la están engañando, porque siempre hay alguien que paga y por lo tanto tiene un interés, o a lo mejor es el Estado, en favor del beneficio del servicio público, perfecto, pero ¿quién paga? La mayoría de cosas que leemos no sabemos quién las paga, porque las leemos gratis en un medio de Internet que no sabemos quién la está pagando. Y la alternativa a esto es, sí, paga sobre todo la red de gente, de lectores, y por lo tanto hay una expresión que es que paga mana. Pues ¿quién paga, los lectores o los poderes extraños que no sabemos quiénes son? Y por eso esos nuevos modelos todos nos basamos en apelaciones continuas a suscríbete, paga por la información, porque así es el modelo que realmente puede servir, creemos, al periodismo y a los intereses de la gente. Doncs ara sí. Agrair-vos a tots la vostra presència i participació a la taula, a tota la gent que heu vingut aquí presencialment i també a la gent que ens heu seguit per streaming. Informar-vos que si voleu conèixer les propostes que hem fet des de l'Eix del Dret a la Informació de Barcelona en Comú, podeu trobar-les penjades en el web del barcelonaencomú.cat. Moltes gràcies i fins una altra. A vosaltres.